La Conselleria de Sanitat ha posat en marxa un nou sistema de distribució a domicili dels sensors i del material necessari per a la monitorització contínua de glucosa de les persones amb diabetes. El conseller de Sanitat, Marciano Gómez, ha presentat el model conegut com a Home Delivery, una iniciativa que permetrà que prop de 27.000 pacients de la Comunitat Valenciana reben estos dispositius directament a casa, evitant desplaçaments als centres sanitaris. Es un avance logístico, por supuesto que es un avance en la accesibilidad, ya que no van a tener que desplazarse a ningún tipo de dispositivo asistencial para poder recoger este sensor. Por supuesto que es una apuesta de la Consejería de Sanidad con estos 27.000 pacientes por un importe, y vamos a hacer una inversión por un importe de 38 millones de euros, y todo con los dispositivos asistenciales, todo con la reingeniería de procesos del Sistema Valenciano Público de Salud. La nova fórmula busca millorar l'accessibilitat, facilitar la continuïtat assistencial i oferir una atenció més adaptada a les necessitats dels pacients, especialment en el cas de persones amb dificultats de mobilitat, població pediàtrica o residents en zones allunyades dels hospitals. A més del subministrament a domicili, el sistema incorpora una gestió digital integrada que permet als professionals sanitaris accedir a les dades dels controls glucèmics realitzats pels pacients i fer un seguiment més personalitzat de l'evolució de la malaltia. Hoy presentamos un nuevo dispositivo que avanza en tecnología, que no solo es un dispositivo, sino una forma de tratar la diabetes, concretamente a 27.000 pacientes diabéticos tipo 1, donde hacemos una reingeniería del proceso. Este dispositivo no es solamente un sensor, es un sensor que lo que ayuda es a determinar en cada momento el nivel de glucemia que tiene el paciente, pero además, y esta es la reingeniería, vamos a hacer formación en educación diabetológica a los pacientes. La implantació serà progressiva a partir d'este mes de juny i forma part de l'estratègia de modernització de l'atenció a la diabetes, impulsada per la Conselleria, que destina anualment més de 38 milions d'euros als dispositius de control automatitzat de glucosa. Amb esta mesura, la Comunitat Valenciana reforça l'atenció a les persones amb diabetis, apostant per la digitalització, la comoditat dels pacients i una assistència sanitària més pròxima i eficient.